amics, companys del partit i família, benvinguts i moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest dia tan important per la ciutat. Bé, avui fa 4 anys que els grups municipals socialistes i en Comú Podem van fer un govern amb majoria absoluta. La constitució d'aquest govern es va marcar amb les prioritats basades en la feina, l'economia, el treball i per un futur estratègic de la ciutat. Tanmateix, tot i tenir a l'abast una majoria suficient per engegar projectes i prendre decisions prou importants per la ciutat, la realitat és que Mataró continua amb un alt índex de pobresa, amb una renda per càpita i un índex d'atur que, tot i haver millorat, ens mantenen a la part baixa de les grans ciutats de Catalunya. Unes desigualtats que són creixents, barris certament degradats, tancament de botigues, locals buits, costa trobar habitatge, poques oportunitats i ens costa molt generar ocupació de qualitat. I això no ho diem nosaltres. Venim d'unes eleccions marcades per l'abstenció, quasi 14 punts per sota de l'any 2019. Un de cada 2 mataronins amb dret a vot no ha anat a votar en aquestes eleccions. I no només això, també s'ha generat un vot fruit d'una reacció de menyspreu, un vot que evidencia un important descontentament d'una bona part dels mataronins i mataronines pel que fa a la gestió de la nostra ciutat. Jo ara aquí no faré la demagògia d'atribuir en exclusiva tot aquest desencís, tot aquest descontentament al govern que hem tingut fins ara. Però durant tots aquests 4 anys, Mataró ha patit també l'efecte de la pandèmia. I, efectivament, aquí sí que m'agradaria fer l'incís de que l'actuació del govern, i en concret de l'alcalde Bote, crec que va ser prou transparent i prou consensuant amb tots els grups municipals. A part d'això, el problema és que s'ha evidenciat que, com sempre s'ha venut un govern que generava estabilitat, al final no ha generat estabilitat a la ciutat, sinó que ha generat estabilitat al propi govern. Això crec que és una manca que tenim en els governs de coalició d'avui en dia. Ens falta més debat polític, ens falta més acció política, que no es tanqui amb si mateix el govern. Hem vist les pujades d'impostos, els primers anys de mandat, una política erràtica en seguretat i ocupacions, una mala planificació d'obres públiques que s'ha escenificat en el famós carril bicicleta, en el fotimer d'obres que hem vist tota la ciutat a pocs dies de les eleccions. Tot això, evidentment, en part, són culpables d'aquesta reacció democràtica que s'ha produït després. Torno als resultats electorals perquè hi ha una altra lectura, més enllà de l'abstenció i del descontentament. I és que Mataró demana un canvi, o demanava un canvi que avui només es traduirà en iniciar un nou mandat amb el mateix govern, en aquest cas, per això, en minoria. Nosaltres, durant tot el mandat, i així com en campanya, hem reivindicat que cal aquest canvi a l'hora de fer política i d'entomar reptes cabdals per la ciutat. L'administració en general, no només l'Ajuntament de Mataró, necessita 2 grans transformacions. Una és sortir dels cicles polítics, dels cicles electorals. Ho hem vist amb els impostos que s'apugen els 2 primers anys de mandat i després es congelen tot i haver-hi un context inflacionari. Ho hem vist també amb les obres públiques, com comentava. Tot això és resultat d'unes dinàmiques de funcionament que amb els anys s'han anat viciant i requereixen d'actualitzacions. Cal establir un servei de via pública de contractació que vegi Mataró a anys vista i cal que l'administració perdi la por a obrir-se a la col·laboració público-privada. Estic pensant, per exemple, en el servei de llicències, on volem que els col·legis professionals s'hi puguin implicar per tal d'agilitzar-ne els tràmits, o també, per exemple, en el port de Mataró, que ha rebut una quantiosa inversió últimament, però ens cal revitalitzar-lo i aquí creiem que ha d'haver-hi un club nàutic potent que li doni vida, que li doni activitat. També ens passa, per exemple, amb les Santes, on ens costa molt de trobar aquests patrocinis o estem de vegades una mica complexats amb que entri un privat també a participar-ne. Tot això i d'altres qüestions són les que nosaltres hem intentat fer valer a l'hora de plantejar-nos formar part del govern que avui es posa en marxa. Tanmateix, penso que al Partit Socialista no li ha interessat fer aquesta lectura dels resultats electorals. És evident que no han interpretat, vist el resultat, aquests resultats en clau de canvi. Aquesta aposta d'un govern tripartit, on pretenien erigir-se com a centralitat, penso que ha acabat malbaratant una oportunitat de canvi i resultant una aposta per la continuïtat. Una estratègia per mostrar-se dialogant, per amagar la pèrdua de 7.000 vots, no ho oblidem, ha acabat refugiant-se amb l'immobilisme en un moment en què la ciutadania exigia més. I tot plegat, i això sí que és opinió personal,
per falta de la cultura de coalició que encara tenim al nostre país. Un govern de coalició, per molt diferenciades que siguin els números que hi hagin allà dintre, no pot presentar-se com un govern d'adhesió o un govern de submissió. Mataró viu un moment incert. Mataró té pendent d'adoptar mesures molt transcendentals com pugui ser aquesta modificació, dels quals ja han parlat també els companys portaveus, aquesta modificació del Pla General d'Ordenació Urbana. Aquests últims anys, i encara uns quants que vindran, molts mataronins i mataronines assisteixen passivament als canvis que es produeixen a la façana litoral del nostre municipi. Des del Rengle, Iveco Renfe, la Ronda Barceló i a l'antiga Prades, veiem com es van aixecant edificis, es van aixecant rascacels, fruit de planejaments urbanístics que tenen molts anys, en algun cas més de 20. I penso que cal que Mataró es torni a mirar al mirall. Cerdanyola, Cirera, Rocafonda, l'Havana, Centre. Problemes que s'han cronificat, com el solar de Can Fàbregas, una plaça de les Treses absolutament desfasada, uns equipaments obsolets, com ens passa amb el Centenari, el Josep Mora. Són exemples que demanen que actuem ja. La ciutadania no vol més plans i projectes que acabin al calaix. La ciutadania vol veure com es transforma la ciutat i ho volen veure des dels seus barris. Des de Junts per Mataró, la voluntat sempre ha estat aquesta: tornar la il·lusió als mataronins i mataronines. I malgrat no siguem a govern, la nostra vocació de servei a la ciutat segueix intacta, ja sigui fiscalitzant i fent control al govern, com aportant idees i treball i qui sap si en el futur potser alguna col·laboració més estreta. Que nosaltres creiem que el Partit Socialista no ha fet la lectura adequada d'aquests resultats no vol dir que els acceptem i que els reconeguem. De fet, aprofito per felicitar-los. Nosaltres continuarem treballant per fer possibles els reptes de la ciutat en aquests propers anys i que sobretot han de ser, i ens hem de començar a mentalitzar, suport al teixit emprenedor de la ciutat. Empreses, emprenedors, treballadors, agents que els representen, treballant tots junts per potenciar teixit productiu del nostre territori. És la porta per després tenir accés a recursos socials. Molts sectors emergents no estan tenint l'atenció que requereixen. Entenem, i s'ha parlat abans, per exemple, d'aquest programa d'Aixequem Persianes. Per nosaltres és correcte, però potser el que cal és començar a traure comerç de qualitat, comerç que aporti valor afegit. També hem de fomentar les polítiques socials com a pilars de la societat del benestar, cabdals per fomentar la cohesió social i per a la creació d'una societat inclusiva que generi benestar i qualitat de vida al conjunt dels ciutadans. La cohesió social des de l'exercici dels principis democràtics, la igualtat de drets i deures i la solidaritat com a eina compensadora de desigualtats socials. Se n'ha parlat també, la seguretat, element essencial per garantir el més alt grau del benestar. Sense seguretat no hi ha llibertat. És la nostra responsabilitat garantir la tranquil·litat de les persones a l'espai públic urbà. És la nostra responsabilitat tenir tolerància zero amb l'incivisme a la ciutat. Cal planificar també el tema de les infraestructures. Nosaltres estem també i hem aportat aquest pla d'infraestructures que necessita Mataró. No podem continuar dient si ara ens cal aquí una comissaria de Mossos d'Esquadra, un auditori o si hem de fer una estació d'autobusos. Tot això cal planificar-ho, no es pot anar fent política a cops de cul. Cal també potenciar sobretot la cultura com a element cohesionador social, però sobretot com un element amb capacitat per generar riquesa. Això no ho tenim en compte. I erigir-se en un dels sectors productius amb més futur de la ciutat. Al capdavall, la cultura de Mataró és allò pel qual ens reconeixeran, perquè la cultura de Mataró és allò que ens defineix, és allò que ens fa diferent i és allò que podrem exportar. Aquí també hi ha grans canvis a fer a la nostra ciutat. Mataró és ric en activitat cultural, però ens costa sortir d'aquest tòtem de les santes. Cal que exercim la nostra capitalitat a través de la cultura. I ja acabo. Per fer realitat tots aquests reptes ens caldrà més que mai ens caldrà més coses que un govern en minoria. Junts per Mataró farà oposició, però amb la mà estesa en tot allò en què la ciutat sigui prioritària. A Mataró se li acaba el temps de vacil·lar. Ens cal determinació.
Avui el nostre grup municipal votarà Alfons Canela en el benentès que representem tot allò que volem per la nostra ciutat. Mataró, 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 sempre Mataró. Moltes gràcies.